El projecte Inclubàsquet va sorgir perquè, de la necessitat de veure que a Tarragona, en general a Catalunya, no hi havia pràcticament cap tipus de sortida esportiva més focalitzada en el bàsquet pels nens i nenes amb diversitat funcional. L'objectiu principal del projecte és utilitzar l'eina del bàsquet per treballar la interacció i la integració social de les persones amb diversitat funcional. És a dir, normalitzar la situació. Va ser molt guai. Van entrar aquí, ho van veure tot, van veure els nens, van veure les pistes i tot, amb una cara de sorpresa de «Ostres, que guai! Jolín, aquí van veure que hi havia nens i nenes i van dir «Ostres, nosaltres també volem». I el primer cop que van ficar les entrades era com «Uau!», saps? O sigui, els hi va agradar molt. Llavors, estan molt motivats perquè veuen que no és algo difícil, que dintre de la discapacitat que tenen poden seguir l'activitat normal, fiquen les entrades, voten igual que els altres, passen igual que els altres i ho veuen a la pista del costat. I jo crec que això a ells els omple de satisfacció. Treballar amb gent adulta, perquè al final a mi em va tocar estar amb gent adulta, i veure que el mínim detall a ells els omple de satisfacció, a mi és una cosa que m'omple molt. Però és que ells, amb tan poc, són tan feliços que a mi a vegades penso, jolín, i jo m'estic queixant d'això quan ells tenen tot això i segueixen endavant i tenen un somriure més gran que els altres. Vaig dir, no, aquí he de fer alguna cosa. Potser el més important seria empatia, perquè al final paciència en podem tenir tots i totes, però empatia i el dir, vale, vaig a intentar entendre't. El que més feliç ens faria és incloure la diversitat funcional en el nostre dia a dia.